Amb motiu de la Setmana Europea de l'Energia, s'han organitzat diverses activitats per donar a conèixer les energies renovables i visitar algunes instal·lacions que les fan servir. Una d'elles s'ha fet a les piscines Picornell, on s'han adequat les plaques solars tèrmiques que s'hi van instal·lar el 1992. Aconseguim, gràcies al sol, estalviar un 75-80% del consum en gas. I a l'hivern estalviem aproximadament un 35-40% respecte a tot el consum total. En un any hem estalviat uns 12.000 euros de gas, hem estalviat. I em sembla que eren unes 38.000 tones de CO2 a l'atmosfera. O sigui que això, de cara a medi ambient, és molt important també. Els assistents a la visita han pogut veure com s'escalfa l'aigua de les piscines a través de les plaques solars. Molt interessant poder visitar les intríngulis de la piscina, allò que el públic en general no veu, i més que res les explicacions que ens han donat i totes les preguntes que han respost. Sembla molt interessant, m'he assabentat de tot l'estalvi que hi ha, els litros d'aigua que es fan servir i tot, molt bé, m'ha agradat molt. És bàsicament canviar la nostra mirada amb l'energia. Nosaltres podem ser consumidors, però també podem ser productors d'energia, prosumidors, que és la paraula que es diu ara, i volem donar a conèixer això. Diferents instal·lacions o diferents llocs on l'energia és present a la ciutat. Aquesta és la segona de les 8 activitats que es faran fins al 3 de juliol. Totes són gratuïtes i cal fer inscripció prèvia per internet al web de la Fàbrica del Sol.